Els 9 mesos de l'embaràs, dia a dia. El manual de l'alimentació de l'embarassada. Parts a l'aigua, reportatge especial. Jo pariré en un llit i amb una bona epidural si no et fa res. Jo, si fos dona, faria el mateix que tu. No t'imagino, en bombo. Doncs una temporada que bevia massa cervesa tenia més panxa que tu. Bé, no et vull atabalar més. No, esclar. La pròxima vegada que vagis al ginecòleg t'acompanyaré. I això? Això era la sorpresa. El nom de la nena. No me n'he pogut estar. L'Helena me'n va regalar un de semblant. Mira. Si no et fa res, deixa-la estar. Farem servir aquest, Mira, de moment tinc clar els noms que no m'agraden. He fet una llista. A veure... Aquí. A veure què et semblen. Ni Isabel, ni Maise, ni Elga, ni Empar, ni Mercè. Per allò de les interferències. Ni Júlia, ni Laura, ni Paula, ni Clàudia, ni Maria, ni Anna, ni Marta. Aquests són els més posats. I a l'escola acabarien dient-li amorós aquí, amorós allà. No. Ni llum, ni sol, ni lluna, ni alegria, ni amor. No vull que la nostra filla m'ho digui. Ni Lluïsa, ni Núria, ni Àngels. Aquests són objectivament lletjos. Espera, no continuïs. Què passa? T'agrada algun d'aquests? No. Doncs? Ja sé com es dirà. Ah, sí? Com? Ivet. Ivet? Em sona francès, no? És un nom francès. No t'agrada? Sí, és original. I com se t'ha acudit? Era el nom de la meva mare. La meva àvia era francesa. Ivet! Veus, ja m'hi he acostumat. I què? Què diu la Ivet? La Ivet està contenta. Digue-li hola al papa. M'ha donat un cop? La pròxima vegada que vagis a fer-te una eco t'acompanyaré. I tu? És que li vaig prometre a l'Helena que m'acompanyaria ella. I m'he de fotre. Va insistir-hi molt. Ja vindràs la propera. L'Helena encara trigarà un parell d'hores en venir. Ja, però m'estimo més no arriscar-me. Aquesta nena naixerà estressada. Au, va, vés-te'n. No te'n penediràs de deixar-me fer de pare de la nostra filla. Et cuidaré molt, Sara. A tu i a la nena.